Com ja ha notat el barri de l'Estalvi, el barri ha patit grans canvis i ha dividit els veïns entre els qui estan a favor i els qui estan en contra. Per això hem sortit al carrer per recollir-ne opinions. És la seva opinió, si està a favor o en contra de que no es pugui donar la volta a la plaça i en general de totes les reformes que s'estan fent al barri de l'Estalvi. Jo sóc d'aquí de Sant Julià del Fou i llavors no sóc veí d'aquí. És una mica empipador, però bueno, si és pràctic, suposo que deu haver fet un estudi, deu ser el que més convé per la circulació. Bueno, pues que somos perjudicadísimos. Tú fíjate, entre el bar aquel, aquellos pisos que no hay garaje, que no tienen parking, todos los coches aquí, esto es una pena, ¿eh? Luego después, ya ves cómo está todo esto, la calle enredada, tienen que dar la vuelta por no sé dónde, tienen que venir... Bueno, un caos, es un caos, es que es un caos. La cuestión de dar vuelta o no a la plaza, esto pues supongo que el ayuntamiento lo habrá meditado mucho antes de hacerlo y se habrá hecho un estudio referente a eso. Y entonces, pues, no puedo opinar sobre esto. Yo creo que para eso está el ayuntamiento, saber lo que hace bien y lo que hace mal no debe de hacerlo porque es el dinero de todos los ciudadanos. Que es una vergüenza lo que han hecho aquí ahora para los vecinos que vivimos aquí. Ni podemos entrar, ni podemos salir, ni podemos aparcar. No sé quién lo ha mandado ni quién no lo ha mandado, pero que es una vergüenza para el pueblo. Y creo que casi todos los vecinos, según además, no hay más que mirar las pancartas y las cosas que hay. Pues muy mal, porque a ver, está muy bien lo de las bicis, pero por aquí ¿cuántas bicis pasan? ¿Cuántas? ¿Y cuánto perjudica a la gente, a los comercios, al barrio y a todo el mundo? Això que fan aquí a la plaça, per mi em sembla que és una collonada, però així, directament. Per què? Quins problemes es troba? Cony, que cada vegada que vens en aquesta plaça et trobes més impedit. Sembla que només tinguin dret a circular les bicis. No és que estigui en contra de les bicis, però, hòstia, amb els cotxes que hi han, aquí passa una bicicleta cada 3 hores. Em fa l'efecte que aquest carril tan ample, que hi cabe una pila de cotxes, pues no hi hauria de ser. Estan llançant els diners, més o menys. Ho veig així, perquè és que no ho veig jo lògic, que en un any obrin dos cops el mateix puesto, per lo menys. És una llançada de diners. A veure, jo vinc des de Sant Cugat i normalment, vull dir, m'anava molt bé poder donar la volta, però si no trobaves aparcament a la primera, tenies més possibilitats de poder trobar aparcament. Sembla que l'Ajuntament el que vulgui és treure'ns del poble. És a dir, no podem venir amb el cotxe, aparcar per aquí, i quan agafes el cotxe, les direccions et porten totes a sortir del poble. De cap manera pots estar aquí enmig. I això, si jo suposo, per mi m'és igual, ja puc caminar, però jo suposo que pels comerços no els hi va gaire bé. A mi, com a habitual de viure al barri, no em sembla malament. No em sembla malament. Suposo que cadascú deu tenir la seva opinió. Els botiguers sé que estan en contra, però a mi no em sembla malament. El que trobo que estan els carrers una miqueta deixats en quant als sotracs, i em penso que volen arreglar-ho. No tinc massa queixa, no. Jo estic en contra. Per dos motius, perquè el poble així ho reclama, a la vista està. Jo no sóc d'aquest barri, però potser sí que faria cas. I després també de cara al Graners, que sóc un pare, diguem, afectat per aquest pla i en la mesura que afecta el Graners, i de fet no ens agrada gens. Doncs que penso que la mobilitat hauria de tornar a ser la d'abans, perquè que una plaça quedi sense poder donar una volta ja no és una plaça. Home, és una mica empipador, ja que, bueno, els veïns que vivim per aquí, doncs clar, tenim que donar molta volta. Jo, per exemple, per anar a casa meva, visco aquí a baix d'Eduard Corbella i per arribar-hi, doncs, bueno, és un xou. A part de que no donar la plaça la volta, crec que és un atrasament, no? Perquè, clar, ara tens que donar molta volta si vols anar a l'altre cantó. No té cap lògica. Crec que tenen que solucionar-ho. La veritat és que la plaça a mi em sembla bé que no es pugui donar la volta, i em sembla que donar la plaça més als peatons i menys als cotxes en principi em sembla bé. Com que no visc aquí no pateixo, diguem-ne, el tema dels cotxes, però com a piató la veritat és que em sembla molt bé. I de les altres reformes està clar que ara hi ha molts problemes i que això fa que la gent estigui bastant neguitosa i enfadada perquè es fa difícil arribar aquí amb cotxe i per això venim a peu. Però en principi les reformes em semblen bé. Hi ha algunes coses que no m'agraden, com és la tallada d'arbres, que suposo que a la llarga en posaran de nous i potser estarà bé.
però que no, tot el que sigui impedir que passin cotxes a mi em sembla bé, o sigui que ja m'està bé que no passin, que no es doni la volta, i no crec que vagi pitjor pel comerç tampoc, jo crec que, que la gent es queixa perquè s'encomana la queixa. Prefereixo que estigui obert aquest tros de carrer, és molt més fàcil per poder tornar a donar la volta si no trobes espai per aparcar en aquest tros, si no has de fer una volta molt grossa, però que en general no m'agrada com estan posant els carrers de Cardedeu, en general no m'agrada.